Jo vinc d'un temps perdut, de Maria Benito. Jo vinc d'un temps perdut, sóc mare i filla, de l'ombra omnipresent. Amb fil d'aram tanque la intimitat que em fa una illa. Enllà el poder del plom, la por i la fam. Temps del fred mossegant-li el foc, la cua. Temps d'arbres primitius i agres del monstre. Vegetal, pell del món en l'aigua nua. L'ou té molor, ferit, té fum per sostre. Mare i filla, besàvia i terra, encara amb por de nàixer i vençuda. Per dinosaure groc de la desferra, o sempre mai pel temps perdut perdua.